L'escriptor Jesús Ballaz va presentar el llibre El nieto de Cóndor a l'església de Santa Anna, a Barcelona. El llibre és un homenatge a moltes de les històries ocultes de la immigració i una crida a reflexionar sobre l'acollida. Un llibre protagonitzat a Barcelona, una ciutat on, segons Laia Humada, hi ha un món de dia i un món de nit que no es veu. Pot semblar irreal, però que desgraciadament no ho és. Nahuel, amb 10 anys i amb un ble de color blanc, això m'agrada molt als cabells, ens posa al davant, com ja s'ha dit aquí, la crua realitat de la immigració i del sensellarisme a la nostra ciutat. Una realitat amb la que convivim com si res, perquè o no es veu o no es vol veure. El Nahuel, el protagonista del llibre, arriba a Barcelona, on treballa la seva mare. Passen els dies i no la troba. Està sol en una ciutat desconeguda, lluny de la seva terra, els Andes. Ballaz, en aquest llibre, vol donar la seva visió sobre la immigració i l'acollida. Tinc la impressió que quan parlem d'immigració pensem només en la immigració subsahariana o marroquí o així, però ens acompanyen de fa molt de temps moltes persones que procedeixen de Sud-amèrica i com que sembla que l'acolliment és més fàcil perquè ja venen amb la llengua presa i tal, no? Però la situació, diguem, de desemparo moltes vegades i tal, i de dificultats són les mateixes que els que provenen d'altres llocs. I amb aquest llibre sempre volia escriure una història exemplar, d'alguna manera, i que fos com la meva paraula que jo puc dir d'acollida a totes aquestes persones. El nieto de Cóndor és un llibre per totes les edats que va acompanyat d'il·lustracions fetes amb aquarel·les per l'artista Quim Amate. Un llibre que farà reflexionar tant a petits com a més grans. És bo que hi hagi llibres que ens facin pensar. Llibres per totes les edats, nosaltres quan diem que són llibres pels adolescents, també són llibres pels adults. Un bon llibre de literatura juvenil és un bon llibre d'adults, això estem molt segurs d'això, no? I sobretot és d'aquest tipus de llibres que no ens deixin diferents i que ens desperta per alguna situació nova que desconeixíem. Durant tot el llibre, que relata les dificultats d'en Nahuel, veurem com afloren els sentiments d'esperança, la duresa del carrer, l'amabilitat de les persones, la por d'estar sol i la bondat. És un encadenamiento de que la bondat és possible, ¿no? Porque van apareciendo pues, una serie de personajes que cada uno en su estilo muestra la bondad, ¿no? Que a veces, como decía antes, pues no es tan visible, porque la bondad está escondida y precisamente el que en un texto emerja esta bondad a través de los personajes que se convierten en acogedores, pues claro, un niño acostumbrado a las montañas de los Andes, que solo conoce el cóndor y su abuela, que viene a una gran ciudad, que en el fondo es bastante inhabitable, pues se encuentre con persones que li acogen, pues se convierte en una maravilla. Un llibre escrit amb la intenció de donar la benvinguda a tots els que arriben. La meva manera de fer visites d'aquests infants i brindar-los la meva benvinguda. Benvinguts, nets del Cóndor. Aquesta també és la teva ciutat. Aquí és casa teva. Aquestes paraules són amb les que Jesús Ballaz acaba la seva novel·la El nieto de Cóndor.